I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Així de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ondinyent patrocina este informatiu. Els veïns de la colònia Ducal, a la platja de Gandia, vigilaran al respecte de la servitud de pas. Ditinguts els presumptes autors de robatoris en una vintena de locals de la Safor i la Vall d'Albaida, La comunitat de veïns de la colònia ducal de la platja de Gandia compareixerà en l'expedient del projecte de l'hotel Boutic anunciat ahir pel govern local per tal de comprovar que respecta la servitud de pas, obertures dels edificis i vistes amb la singularitat del conjunt arquitectònic. La comunitat de propietaris considera un bon punt de partida el compromís del propietari i de l'Ajuntament de construir un hotel Boutic d'una sola planta respectant així la fisonomia urbanística de la singular construcció com és la caducar, però la comunitat compareixerà en aquest expedient del projecte per comprovar que va complint-se aquest compromís. Per a la comunitat de propietaris, aquesta eh, declaració de principis de mantenir l'altura actual tant eh, per part del equip redactor del, del projecte com per, del propietari com de l'Ajuntament és un bon punt de partida. No obstant, eh, anem a estar vigilants i anem a contratar un equip de, de tècnics, un equip d'arquitectes per a que vigilen aquesta circumstància. Els veïns de la colònia Ducal recorden que porten anys col·laborant amb l'Ajuntament per a que tot el conjunt siga declarat bé de rellevància local i també recorden que pel que fa a les travessies continuen sent resposta per part del consistori. Sí, no sols al, als carrers, sinó al conjunt de la colònia, ta, a, també als edificis, per a que tot el complexe eh forme part del catàleg de béns de rellevància local. Els les vivendes, la part de les vivendes, la part hostelera que serà on es desenvoluparà l'hotel com els vials i, i jardins. En unes hores donarem la benvinguda a l'estiu, l'estació turística per excel·lència, però per sort sembla que aquest patró comença a canviar a Gandia. Fins a 75.000 persones han visitat la ciutat fora de la temporada alta, ho assegurava l'alcalde José Manuel Prieto en fer balanç del seu primer any de legislatura. Són 65 les operatives que han vingut des de maig de l'any passat que han portat 75.000 persones a la nostra ciutat amb un factor imprescindible, que és la tant cacarejada desestacionalització. I sembla que la campanya d'estiu comença també amb bon peu. Segons que la patronal hotelera, durant els primers 15 dies de juny, Gandhi ha registrat un 87,6% d'ocupació. Estem per damunt de la mitjana de la província, només superats per València Capital. La Guardia Civil de València ha detingut a responsables d'una veintena de robatoris en establiments d'hostaleria i de serveis de les comarques de la Safor i de la Vall d'Albaida. Els detinguts residien a Gandia, Almoines i Palma de Gandia i van aconseguir sostraure més de 100.000 euros. Els detinguts tenien un modus operandi i organització molt definits. En primer lloc, sostreien vehicles en cases habitades després d'una vigilància de la zona per a, posteriorment, accedir als locals. Una vegada a l'interior, utilitzaven tapes de clavegram per a rebentar les diferents màquines que contenien diners en efectiu. Finalment, els agents van aconseguir identificar els autors i registrar els dos habitatges en els quals residien, un a Gandia i un altre al Moines, a més d'una parcel·la rústica de Palma de Gandia. Després dels registres es va procedir a la detenció de dos homes, de 35 i 41 anys, tots dos de nacionalitat espanyola. També s'investiga una dona de 33 anys i de nacionalitat espanyola per estos mateixos fets. Els quioscos i xiringuitos de la platja d'Oliva tancaran finalment a la mitjanit aquest estiu. El regidor de Turisme i Platja Salvador Llopis, de Ucín, reconeix que no ha pogut complir la promesa electoral d'ampliar l'horari fins a les 3 de la matinada, un anunci que també va realitzar en Fitur i del qual, segons a Fits, no existeix cap informe negatiu que impedisca dur-lo a terme. De fet, assegura que els serveis jurídics reconeixen que el consistori té competències per a modificar l'horari establit en el contracte amb els establiments. Aquest article clarifica que els adjudicataris han de complir amb els horaris establerts, però al mateix temps reconeix la capacitat de l'Ajuntament per modificar-los. Segons l'informe, qualsevol canvi d'horaris ha de ser d'interès públic i general, des d'un de fin i com a regidor de platges, justifiquem aquest interès públic i general pel fet que existeix menys oferta que demanda en aquests moments. És a dir, la demanda d'oci supera l'oferta disponible. Tal com ha el regidor de turisme, l'ampliació d'horari dels xiringuitos i quioscos de la platja és una mesura beneficiosa per al sector turístic. Tancant a les 3 de la matinada, els visitants i ciutadania no es veurien obligats a desplaçar-se fins a altres municipis per a gaudir de l'oci nocturn. Davant aquesta situació, el regidor de platges es mostra decebut per no haver complit la seva promesa electoral i de no haver rebut el suport dels seus socis de govern de Projecte Oliva especialment per sorolls sense aportar cap medició acústica. Només vam portar queixes d'este xeringuito. Per això, com a regidor responsable, em vaig posar en contacte amb el propietari i vam poder acordar que ell continuaria tancant a les 12 de la nit per tal de no impedir l'ampliació d'horaris dels altres quioscos i xeringuitos que no havien rebut cap queixa per part de la policia. Frutas Amador patrocina els esports. Seguim a comptes de la situació del club de futbol Gandia. 10 dies han passat ja des de que es va anunciar que hi hauria moviments i completament Res. Els únics moviments entenem que són els que fa el entre cometes inversor José Manuel Travel per alçar el mòbil i seguir venent fum. Però més enllà de lo purament econòmic, que és el gran problema del, com dèiem, entre cometes inversor i també de Libero Parry, la falta de transparència, la opacitat amb la que està portant-se completament tota la situació del club de futbol gandia, el que provoca és que entrenadors de la cantera i xiquets i xiquetes, amb els seus pares i mares al capdavant, ja estiguen anant-se'n a altres clubs. Ja estiguen decidint que la propera temporada del club de futbol gandia no està massa clar per a ells i busquen el club o l'equip del barri del costat de les mateixes instal·lacions però d'un altre nom o del poble Vei. I això tot és culpa, sense dubte, d'aquesta mala gestió que està portant-se també des del primer equip fins a l'entrenador de la cantera de l'equip més menut. Tot per a debilitar una cantera, per a mermar un grup i una cantera que fins ara era un dels referents a nivell futbolístic de la nostra zona i que ara cada vegada està quedant-se en res. Sols queden 11 dies ara mateix per a que se li finalitzi el contract amb l'Ibero Parri, a José Manuel Traver, eixe que es va dir en aquella primera assemblea i esperem i no sóc l'únic, sinó segur tots els socis, esperen que este contracte tinguera una clàusula amb una grandíssima multa per si Traver no complia encara que, vist el que hem vist, dubte molt que eixa clàusula estiga. pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa on ha patrocinat este informatiu.